Doncs bé, aquestes dues plataformes que ara dèiem, la plataforma en defensa del ferrocarril, la PDF, i la plataforma per la promoció del transport públic, la PTP, han emès aquest dijous al matí un comunicat que anunciaven això que els dèiem, que s'han reunit amb dos ministeris per evitar aquest desmantellament de la línia ferroviària Portaventura-Salou-Cambrils. Saludem el nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona, Adrià Requesens. Bona tarda. Bona tarda, Edu. Què, vas amb tren, tu? Quan puc, sí. Molt bé. Quan ho necessito. Molt bé. Quan ho necessites, vas amb tren. I si no, t'ho mous amb altres mitjans de transport. Sí, sobretot a peu, saps eh? Agafa... Cap a la ràdio vinc a peu. El tren? Cada qui? Dia agafa el tren? L'Anna Plaça. Ah, clar. Cada dia. Ella cada dia, en tren. Escolta una cosa, però deixem-nos estar ara de qui agafa el tren o qui no l'agafa i centrem l'atenció amb aquestes dues entitats que... S'han reunit aquesta setmana amb aquests dos ministeris, com ara dèiem. Què en sabem de tot plegat? Doncs sí, com deies, aquestes dues entitats, que per cert ja fa temps que realitzen accions en contra d'aquest desmantellament, doncs han anunciat precisament avui la presentació d'un contenciós administratiu contra la Generalitat de Catalunya, precisament per la seva inacció, diuen, d'exacció de funcions i l'incompliment reiterat de la legislació ambiental, urbanística i ferroviària. Però qui ens pot donar més detalls, i per això el volem saludar i l'hem convidat, és el portaveu d'aquesta plataforma en defensa del ferrocarril, el Carlos Montejano. Bona tarda. Hola, bona tarda. Abans que tot, posem, si et sembla, en situació els oients sobre la situació per la que esteu lluitant. Bueno, l'última dada que tinguem és el 10 de gener, han hi hagut ajornaments reiterats, però pensant que podria ser aquesta data efectiva de que es fiqui en marxa la variant del corredor, el desdoblament des de Vandellòs a Tarragona, doncs pensem que tinguem que continuar fent pressió, perquè tothom s'assabenti de què és el que passarà. Pues, com ja denunciat reiteradament, les accions que van fer a l'abril a Salou i a altres puestos, xerrades, abandonar els contactes institucionals, pues, d'un dia a l'altre la gent que va allí a l'estació de Salou, de Cambrils o inclús d'Hospitalet, pues, es trobaran que ja no passarà el tren. Per tant, per resumir-ho, seria que a partir del 10 de gener, segons sembla ser, no? Aquesta línia R16, que actualment uneix Barcelona i Tortosa, deixarà de passar per la costa, per Salou i Cambrils, i ho farà pel nou corredor de Perafort i Vandellòs. Correcte, des de, sí, el nus de Vilaseca, entraran al corredor i marxaran per allà els trens. Què voleu aconseguir amb la vostra protesta? Quines són les conseqüències d'aquests canvis que es preveuen? Bueno, el que tinguem que també fer palès és que creguem que la tasca, a banda de les accions, reivindicacions, els comunicats, contínuament hem intentat buscar els interlocutors adients per no arribar a la millora a aquest punt. I com crec que queda ben clar, pues, potser aquí n'hi ha uns incompliments per part de la Generalitat, el Ministeri també la seva responsabilitat. Però bueno, calia parlar amb ells per veure si n'hi ha la possibilitat de lo que considerem intentar aturar aquest disbarat, no? Senyor Montejano, molt bona tarda. Hola, bona gràcies tarda. Per acompanyar-nos. Què és el que els respon la Generalitat? No sé si han pogut parlar amb el delegat del govern, el senyor Òscar Peris, aquí a les comarques del Camp de Tarragona. Sí, bueno, vam tindre reunió, evidentment, i altres anys en el seu moment, per tal de bueno, pues, presentar els nostres dossiers, les nostres reivindicacions, alternatives, sempre intentant estalviar el màxim, que creiem que és aprofitar el que n'hi ha, no? Perquè projectes magnífics tots sabem fer, no? Però el que potser és una de les coses que considerem que és identitari de la lluita de les plataformes és aprofitar el que hi ha. Per això creguem que tindrem que continuar en aquesta tasca de contactes institucionals, de l'àmbit local, comarcal, institucional, autonòmic, però en aquest moment, a la vista de... Bueno, convuls panorama polític que n'hi ha, pues pensaven que també calia arribar una altra vegada més, també en el seu moment, en el coordinador del corredor mediterrani i tots aquests contactes que han fet. Hem anat al ministeri perquè potser no arribava,
recordem també l'informe del síndic. Un executiu en funcions, també, perdoni que li digui. Sí, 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 està tot clar. Amb dues eleccions molt recents, unes eleccions, una repetició d'eleccions, i del corredor mediterrani, d'infraestructures. Recordo que en campanya electoral tots els grups polítics en parlaven moltíssim. Sí, però, bueno, continuen legislant, i el BOE surt. O sigui que, perquè sigui de funció no vol dir que no prenguin decisions. N'hi ha molt en renou, i entenguem que n'hi ha complicacions d'un fons més complicat, no? Que per a un executiu en funcions. No oblidem també la realització de viatgers per al 2020, a veure com fan, tot això que diuen de l'AVE de low cost, però centrem-nos en el nostre problema ara. Creguem que, bueno, pues, pot ser, ja anem a fer referència a l'informe que va fer el síndic de Greuges, que ja instava a totes les parts, alcaldes corresponents, Generalitat i Ministeri, a, bueno, fer una cosa que semblava que, en la seva opinió, es donava la raó, que atentava, en principi, a un dels drets que creguem, no?, que és el de la mobilitat, no? En una qüestió que es pot fer, com s'ha fet i hem justificat en altres puestos, en Alacant, en una transformació gradual, però el que no té sentit és fer un desmantellament que consta uns diners, però en un futur de 5 anys, tota la paperassa, tot el procés administratiu, de pues, veure si aquest tren tram que ens prometen es farà o no es farà. I mentrestant, pues, la gent tindrà que buscar-se la vida, de dir, bueno, mira, és que no passa el tren, pues ara què fem? Agafem el cotxe o n'hi ha possibilitat d'algun tipus de bus? És que, bueno, el que creiem és que tampoc, a vista de menys d'un mes, no? Ja, que tampoc la Generalitat, a banda de la nostra qüestió, i ara el contenciós aquest, hagi fet cap programació. Igualment van denunciar en roda de premsa el que teníem d'informació fins a aquell moment de com es perdien serveis i freqüències, i pensaven que tenien que donar aquest pas que, bueno, pues potser no és de l'agrad de tots, però d'alguna manera que almenys el Ministeri prengui cartes en l'assumpte, els ministeris corresponents, i a lo millor la Generalitat, pues, a lo millor també pren altra consciència i diu, bueno, pues, a lo millor aquest incompliment que creguem que no va fer de demanar el traspàs, pues el pugui fer per estalviar-nos el desmantellament, que costa diners, com deia, i per, sobretot, que creguem que és l'important, puguem mantenir el servei en aquestes condicions. La desaparició d'aquestes estacions costaneres, què suposarà exactament? És a dir, quants usuaris es veuran afectats? Quines alternatives tindran? Sí, en dades que venim recollint són pròpies, no?, de l'Observatori Ferroviari, de dades internes de Renfe, doncs estiguem parlant d'uns 650.000 viatgers anuals. No sabem, és que no sabem com anirà. En el cas de Salou, dins de lo greu, Port Aventura queda en cul de sac. No sé si volen fer un pàrquing, és que paral·lelament ha sortit un estudi també d'una nova estació, o sigui, coses que són increïbles, no acabem d'entendre això. I Cambrils, pues, sincerament, qui agafarà el tren en la nova estació per anar, que està a 2 quilòmetres, ni caminant, ni si hi ha un pàrquing disuasori, per anar a Barcelona, pues el que agafi el cotxe se n'anirà directament. I això ho ha plantejat la gent que viu allí, eh? Pues jo visc aquí perquè tinc el tren a vora, caminant puc anar a l'estació si tinc que fer metges o gent jove d'estudis, i perdre aquesta possibilitat, pues sembla que és molt greu, molt greu. Més a més, quan aquesta gent tindrà que buscar la vida i probablement anirà un transport personal, i el que argumentem, no?, ara que està i tothom vol parlar i s'ha celebrat la conferència fa 4 dies, pues intentar ser els primers en fer servir un mitjà de transport que sabem que és el més contaminant i el que millor pot respecte a la sostenibilitat i el canvi climàtic. En el cas de Tarragona, denuncio també que deixarà de tindre trens Euromet que uneixen a Barcelona amb Alacant, perquè precisament aniran cap al Camp de Tarragona, cap a l'estació del Camp. Sí, és una de les coses que potser, igual que també ens ha costat arribar als ciutadans de Salou, que som els primers, que no vulguin que el carrer Barcelona i el Pas a Nivell estigui tancat 5, 10 minuts, respecte, bueno, pues ja deixant de passar per ahir les mercaderies, ara passaran per una nova variant i per Vilaseca cap amunt.
però no de Vilaseca cap amunt. Pues igual que aquest discurs no m'han pogut fer arribar, que ja no passaven per ahir, que és compatible, com se veu a Barcelona tots els dies, i el que deia Alacant, un tramvia que arriba i el tren, baixa la barrera, o sense barrera, si és que no cal, no? És compatible en aquesta circulació. Pues aquí en Tarragona encara tenim aquestes connexions, els trens d'Alacant, València-Alacant, pues tampoc pararan. Ara aniran al camp, el qual, com ja denunciàvem, pues serem, precisament en l'acte de l'altre dia, pues serem l'única estació. Si agafes Girona, Barcelona, Lleida, València, Alacant, Múrcia, que la tindrà, l'única estació que queda desconnectada, de moment, en les qüestions d'aquesta, com es diu, alta velocitat, no? N'hi ha plantejament si el Talgo de moment sí o el Talgo de moment no, ni ha reivindicacions dels companys de Tres Dignes de baix, lògic que sí, normals també, perquè l'estació d'Aldea Amposta, en tots els conflictes que han tingut respecte a la qüestió comercial dels bitllets, si el poden agafar, si paren o no paren, pues, lògicament es volen arribar aviat a Barcelona, però no sabem si aquest servei el tindran o tindran que passar per Tarragona, que és lo lògic, no? També, recollir passatgers, o sigui, però es poden fer les dos tipus de variants, no? Com n'hi ha a Girona, no? Pues, diguem, altes o Avia o aquest tipus de tren més ràpid i uns altres que vagin recollint a la gent per tal de prendre els trens. Senyor Montejano, donada la immediatesa, perquè fèiem referència al 10 de gener, això és res, d'aquí 4 dies, quines creuen que són les possibilitats de poder revertir la solució o almenys de trobar un remei que satisfaci, si no a totes les parts al 100%, que vaja, les contenti? Si hem arribat a aquest punt... Però no sé quines són les impressions que han recollit si d'aquestes reunions que mantenien a Madrid. Bueno, sembla que ho han recollit en bon ull, no? El Ministeri de Medi Ambient, pues, bueno, està ara molt pressionat per tot l'ambient que n'hi ha respecte a aquesta qüestió de canvi climàtic i sostenibilitat, i és que tampoc és entre el camp, no? Que tinguin que perdre aquest servei, no? Respecte a Foment, pues, bueno, a lo millor... sí que n'hi ha algunes qüestions de lo que els alcaldes potser es plantejaven, o inclús també la Generalitat quan els ha fet donar estar d'acord en aquestes qüestions d'apel·lar a aquesta declaració d'impacte ambiental, que era molt antiga i podria ser susceptible de modificar-ho. Així s'ho han transmet des del Ministeri i crec que seria una possibilitat. Estic en el punt de que, si és veritat que aquest govern en funció, o sense funcions, o el que surti, o com prengui aquesta decisió, s'han vist abocats a presentar el contenció administratiu per tal de paralitzar-ho i de tal de moure i continuar, evidentment, buscar recolzament en tots els àmbits. Estiguem disposats, pues, a parlar novament, com va ser el cas en els senyors alcaldes, i continuar en aquesta tasca. Aquestes són les accions presents, aquestes reunions que heu anunciat avui que havíeu mantingut amb els ministeris, també aquest contenciós amb l'objectiu almenys de paralitzar fins que surti sentència, però altres accions també recents han estat el cap de setmana passat una espècie de performance davant de l'estació de trens. Sí, bueno, vam intentar també, pensem que les reivindicacions tampoc tenen que ser sempre serioses i bueno, pues, vam pensar que era una bona manera de visualitzar, creiem que el vídeo i la col·laboració del grup aquest, els companys que van fer la performance va anar molt bé perquè reflexava molt bé el que estiguem veient, no? O sigui que realment és l'enterrament d'una línia. Més accions que continuarem fent. També va haver molt bé aquest dia la recollida de signatures, que continuarem, ja vam presentar lògicament al síndic Greuges per tirar endavant tota aquesta reivindicació en el seu moment i l'informe favorable, com deia. I va ser molt interessant també perquè, bueno, de la gent que se va acostar, pues, contacte en altres associacions, en altres veïns, altres col·lectius, altres entitats que continuarem treballant perquè, bueno, arribi i la gent també sàpiga, pues, respecte a la salut. Lògicament, és el problema d'allà, que ja ho hem intentat en xerrades i en l'acte que vam fer a l'abril i per totes les maneres, en un grup en contactes polítics, en altres entitats també d'allí, i en Tarragona pues, pot ser el millor per aquesta visió, però us trobarem pues, que per anar a qualsevol lloc n'hi haurà que anar a l'estació del camp. En aquest sentit, esteu notant que la gent s'està implicant a l'hora de protestar o a vegades passa que fins que no passen les coses la gent no se n'adona
I no sé si també en aquest sentit esteu notant que la gent està prou informada o... Sí, pot ser la gent que ja segueix o que visita les webs i la tasca que fa la PTP, que és increïble, perquè no només treballa aquí, també Barcelona té prou feina, i ara m'imagino que parlarem de les tarifes i tota la revisió de les targetes de mobilitat i tot allò, però sí, sembla que fins que no... molta gent, fins que no arriba aquell dia a l'estació i no estiga el tren, doncs no se s'assabentarà. Bueno, també tinc que fer autocrítica, que potser a vegades no treballem massa, és d'agrair que es convideu als mitjans per fer el nostre discurs i que la gent pues, almenys pugui tenir la informació i pugui tindre una opinió respecte sí. a el que considerem que és una demanda. Senyor Montejano, permeti'm un momentet, un parèntesi. És que fa estona que està compareixent l'advocat d'Oriol Junqueras, Andreu Van de Neinde. Endavant, cap problema. Davant dels mitjans de comunicació i donat que avui hi ha hagut una sentència del Tribunal de Luxemburg, escoltaríem ho què és el que... Ho entenc perfectament, cap problema. Nosaltres hem de veure què decideix el Suprem primer de tot. Com està Oriol Junqueras? Ja està molt bé. Ell ja sabeu, bueno, els que heu anat seguint una mica, que l'Oriol Junqueras i el Raül Romeva estan forts com sempre, estan acostumats a la situació de continu debat que tenim i, bueno, i avui estan una mica més feliços perquè, bueno, perquè veuen reconeguda la lluita que hem tingut durant molt de temps. Junqueras es veu al carrer? Ni Junqueras, ni jo, ni ningú veiem el futur. Per tant, nosaltres no juguem amb el futur, amb les expectatives. Nosaltres tenim sempre esperança en que aquest escenari es produeixi. Però nosaltres no sabem el que passarà, l'únic que podem fer és treballar perquè això passi i ja està. Podem fer castellà? En castellà... Bueno, doncs eren les declaracions d'Andreu Van de Neinde, l'advocat d'Oriol Junqueras, avui que hem conegut, de fet nosaltres hem dedicat el primer tram de programa a analitzar aquestes notícies que aquest matí s'anunciaven d'una banda des del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb la condemna de Quim Torra, un any i mig d'inhabilitació per desobeir les resolucions de la Junta Electoral Central sobre els llaços grocs i el que ara ens portava també a escoltar aquestes declaracions de l'advocat d'Oriol Junqueras, que és que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha determinat que el líder d'Esquerra Republicana i electe als comicis europeus, Oriol Junqueras, tenia immunitat abans de la sessió Constitució del Parlament Europeu del dia 2 de juliol. L'advocat de Junqueras, que compareixia en roda de premsa, de fet, davant dels mitjans de comunicació, a peu dret des de feia una bona estona i que hem cregut també oportú poder escoltar-lo, seguir en directe les seves paraules. Nosaltres, recordem, estem entrevistant a Carlos Montejano, el portaveu de la plataforma en defensa del ferrocarril. Senyor Montejano, gràcies per l'espera i per entendre que la nostra obligació... I en moments tan convulsos com el que ens trobem, en moltes ocasions ens porta a haver de reestructurar part del programa. Escolti, parlem de tarifes, li sembla? Perquè data 1 de gener de 2020, les tarifes del transport públic s'incrementen un 2%. Pues bueno, això és el que sembla que també per ajudar a la gent a que faci servir el transport públic, pues una pujadeta més. Bueno, a veure, sí que si parlem de lo que era en el nostre àmbit, sí que estaven un temps congelades aquestes tarifes i, bueno, no és que sigui raonable. Lo que sí que crec que és com la PTP fa uns dies va estar en el Consell de Mobilitat, en l'altre àmbit de Barcelona, pues caldria, en un discurs molt generalista, pues anar a un tipus d'una targeta de mobilitat general, que servirà per a tot. Això seria l'ideal, perquè si no ens trobem en que en cada canvi que tens que fer, si apostem per aquesta intermodalitat i que molta gent, no només en el tren, o no només en el bus, o no només en el metro, o no només té que arribar al seu lloc de treball, o al metge, o als estudis, o el que siga, la mobilitat, o anar-se al cine i tornar, si pot ser, doncs pues,
considerem que aquest seria l'objectiu final. No? S'han fet algunes millores, parlo ara de lo que es va comentar en l'àmbit de la Corona de Barcelona, n'hi ha millores que la PTP està intentant introduir, no? Però bueno, sembla que l'objectiu, i sembla que ara sí que està clar, seria pues, d'alguna manera pues, el viatger que fa habitualment poder tindre millores, no? Que és el que creiem potenciar. Algunes millores podria fer, també per la qüestió multipersonal, quan viatja, que no sigui el títol només persona, sinó que pugui anar pels acompanyants de les persones amb problemes de mobilitat i també pues, o per grup, no? Perquè si no, el que no té sentit és que vagi una família i tingui que treure 5 targetes. No? O sigui, hi ha coses que es poden millorar i en aquesta línia crec que es continuarem treballant. Aquí a nostra casa, està, crec que una mica complicada també la qüestió de la qüestió de la mobilitat i la ATM, com es fa allí. Continuarem, eh? S'han tingut contactes, evidentment, perquè no és només ferrocarril i en el nostre cas més concret, però bueno, creiem que el transport públic té que ser un sumatori de totes aquestes coses. I hem tingut reunions en el seu moment, evidentment, també en l'autoritat de mobilitat i en altres entitats, perquè creguem que és important que tinguin notícia, almenys, de les nostres propostes, les nostres alternatives, i continuarem treballant. La pujada de preus no és que ens agradi a ningú, ni siga raonable. El que passa és que potser sí que n'hi ha que fer-ho d'altra manera perquè realment l'estalvi siga per aquest usuari habitual i que no surti perjudicat. Carlos Montejano, portaveu de la Plataforma en Defensa del Ferrocarril, gràcies per passar pels micròfons de Carrer Major en antena, avui d'emissores locals del Camp de Tarragona i la xarxa de comunicació local, per acompanyar-nos una vegada més. Com que tenim molts temes oberts, segur que el 2020 no deixarem passar gaires setmanes que ens haurem de tornar a posar en contacte. Pues falten quatre dies. Tornarem a posar les agendes en contacte. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda. Que vagi bé. Bona tarda. I gràcies també, Adrià Recasens. Fins ara.